Les propostes que s'inclouen dins d'aquesta moció, i si anem de forma resumida, és un poc llarga, venen directament de les necessitats de les comunitats que ja s'estan formant a nivell de ciutadania. Entre altres, organitzar l'energia, que puguen autoorganitzar l'energia produïda dins de la comunitat tal com establisquen els seus estatuts, un repartiment dinàmic d'autoconsum, un possible canvi de modalitat d'autoconsum sense penalitzacions, cooperació per part dels actors del mercat energètic a compensacions justes regulades, excepcions de càrrecs d'energia pels consumidors, consideracions d'instal·lacions pròximes a aquelles que siguen almenys de 5 megawatis, ampliar les distàncies per a poder constituir una comunitat energètica dels 500 metres actuals a per almenys 5 quilòmetres. En Portugal, Alemanya i Grècia se mou aquesta xifra entre els 2 quilòmetres i els 10 quilòmetres. Totes aquestes propostes s'han d'incloure en l'estructura jurídica per a definir i per a que finalment els atorgui a aquestes comunitats energètiques un marc jurídic favorable per a la seva extensió més enllà dels límits que actualment tenen, que bàsicament són les de l'autoconsum col·lectiu. A Catarroja, en el nostre municipi, per superfície i per necessitats de constitució de l'actual cooperativa energètica, amb ja actualment un nombre significatiu de veïns i veïnes constituïdes, i també per l'interès mostrat en l'àmbit de la ciutadania en general i del sector agrícola en particular, el sector arrosser, així com el del teixit industrial del polígon que tenim al terme, creiem que amb aquesta proposta que fem arrepleguem totes i cada una de les necessitats per a dur a bon terme una aposta forta per l'ús de les energies renovables en tot el municipi